Benvolguts oients d'Onavilles, bon dia tingueu. La crisi tan persistent m'havia inspirat una reflexió sobre el fons moral del capitalisme, però recents esdeveniments m'han dut a variar la meva col·laboració d'avui a les Purnes i deixar per un altre dia allò de la crisi, que ja tenim per molt de temps. No fa gaires dies, un jutge de Múrcia ha fet una peculiar interpretació de les paraules dites per un senyor a una senyora i s'ha muntat un bon enrenou. Com que no paren les notícies sobre la violència física o verbal dels homes contra les dones, tot plegat m'ha fet pensar en la relació entre homes i dones. Serà veritat que en el fons no ens entenem? O simplement passa que un dels dos sexes no fa cap esforç per acostar-se a l'altre i per això sempre queda entremig una gran frontera? Crec que ja és un tòpic parlar de les evidents diferències físiques entre homes i dones i que aquestes diferències no poden ser cap obstacle per a l'assoliment de drets socials i laborals. No vull aturar-me en tot això perquè imagino que ja està superat i assumit per tothom, no? Tot i això, em queda la sospita que només s'ha assumit la teoria. La teoria ens la sabem tots, però en el moment d'aplicar-la a la realitat, a la vida quotidiana i a la vida laboral, cap canvi, tot resta igual que fa 40 anys. Hi ha una mena de residu de menyspreu dels homes vers les dones que no s'esvaeix en cap tipus de mesura legal o política ni educativa. Aquesta resistència fa pensar que es tracta d'un residu ancestral, del qual tenim ressò en el pensament antic, en la religió i en altres manifestacions culturals. Potser pensem que nosaltres, els occidentals, hem avançat molt en aquesta qüestió, si ens comparem amb altres cultures, com ara els àrabs i els asiàtics. Aparentment sembla que sí. El menyspreu d'aquelles cultures vers les dones sembla molt més intens i la nostra actitud sembla més liberal. Allà a l'Aràbia, les dones no poden conduir i el risc d'anar a la presó o ser fuetejades per qualsevol motiu és altíssim. Aquests pobles no tenen estima pel gènere femení, com si fos un pecat néixer dona. És ben cert que en 40 anys la nostra societat ha passat de semblar-se a la musulmana. Recordeu que les nostres àvies també portaven mocador al cap. Doncs de semblar-se a la musulmana ha passat a semblar-se a l'europea. I punt, ja no hem passat d'aquí, de la semblança. Són mediterranis i això explica moltes coses, tot i que els anglesos també tenen el seu puntet masclista, oi? Em sembla que hi ha alguna cosa més que el clima, el mar, el vi i els pirates. I em sembla perquè amb tots els avenços assolits, als nostres mascles d'avui, com passava ahir, no els agrada estar amb les dones. Per a la majoria dels homes, els seus amics són també homes. Els agrada passar estones amb ells, bevent cervesa, jugant, mirant el futbol o un altre esport, parlant de dones, parlant de la feina, comparant els seus mòbils o les seves motos i altres coses que en general només fan els homes amb homes. En aquesta actitud trobo aquell residu ancestral que es pot recollir en la cultura més antiga, per exemple en la grega. Quan Aristòtil descriu la casa com a unitat econòmica, posa al servei del senyor tot un seguit d'elements. La casa és una unitat de producció i necessita uns instruments per completar adequadament la seva funció. Eines agrícoles, magatzems, tanques per al bestiar, esclaus per treballar la terra i mantenir les instal·lacions de la casa, i finalment la dona, la mestressa de casa, a més de les altres dones de la família. Les dones tenen aquí unes funcions concretes en un espai concret, el gineceu, que vol dir literalment el lloc de la dona, allò que ara diem la cuina, però que entre els grecs tenia un sentit més ample. La dona és un element més de la casa. Els homes lliures posseeixen la casa i tots els seus elements, el continent i el contingut. Però la casa és una unitat productiva per assegurar la subsistència, només és per viure. Per això no té un gran valor per als grecs. Per als grecs l'important no és viure, sinó viure bé. Per tal de viure bé, calen altres coses que no hi són a la casa. Per viure bé no calen les dones, calen els amics, els companys de discussions a l'àgora o als banquets, on tothom acaba begut i pujadet d'ànim fins al punt de fer emergir els sentiments més profuns del mascle grec. L'amistat és el màxim valor convivencial per a un mascle grec lliure. L'amistat amb un altre mascle lliure amb qui es comparteix tot allò que no es pot compartir amb una dona.
Experiències, sentiments, aventures, guerres, menjars, jocs... Les dones només serveixen per mantenir la llar i reproduir-se. Ara podeu dir, home, quins paios més masclistes. Doncs ben cert, tan masclistes que portaven el seu masclisme fins a l'homosexualitat. La dona val tan poc per a un grec que els seus vincles eròtics i afectius convergeixen cap al mateix sexe. T'enamores de qui és capaç de compartir amb tu aquelles coses que més t'impliquen personalment i aquestes coses no són les relacionades amb la casa, és clar. Bé, sembla que tot això no passa en el nostre temps. Vull pensar que per a la majoria dels homes les dones no són una part de la casa, com de vegades sí va ser la seva mare. Ara que ja no som grecs, sinó judeocristians, les coses s'han canviat una mica. La cultura judeocristiana ha penalitzat l'homosexualitat, però no ha donat a la dona cap dimensió de dignitat afegida a la seva inicial posició entre els homes. L'Església Catòlica encara veu les dones com a instruments al servei dels homes, dintre i fora de l'Església. Així doncs, aquell fons residual de menyspreu vers allò que representa la dona s'ha mantingut en el substrat de la nostra moderna consciència col·lectiva. Potser exagero, en soc conscient, però penso que aquest regust dels nostres mascles actuals per anar-se'n dissabte al matí amb els amigots a fer uns quilòmetres en bici o uns revolts en moto per després fer un bon esmorzar tots plegats, sense dones, doncs té massa punts de contacte amb els banquets dels grecs, aquells actes festius que Plató va escenificar magistralment en el seu diàleg titulat El banquet i que dedicà a parlar de l'amor com a màxima expressió de la relació entre els homes. Potser exagero, però trobo que els nostres mascles actuals tenen un punt d'homosexualitat grega, tal vegada reprimida per la culpabilització cristiana. Tenen un punt de no atrevir-se a fer el pas des de la festa amb els amics fins a l'amor amb els amics. Si més no, aquesta preferència vers els amics pot ser una pantalla sobre l'ancestral i inconfessable menyspreu vers les dones. Potser exagero, però per tot això no ens allunyem massa dels nostres parents mascles musulmans i asiàtics. I fins que no en prenguem consciència, no es produiran els canvis necessaris perquè cap jutge hagi de fer jocs malabars amb el significat d'una paraula. Bon dia i bona sort.